Señor Fabra, ¿es consciente usted del seu fracàs como presidente de la Generalitat? Mire, señor Fabra, usted ha fracasado porque desde que va a acceder a la presidencia en juliol del 2011, la tasa de atur ha pasado del 24 al 28%. Porque 130.000 valencians y valencianes han quedado sin lloc de treball. 80.000 se han incorporado a la atur. 50.000 han desaparegut de la población activa. Porque han hagut de exiliarse o porque han perdido toda esperanza. Y ese es el seu fracàs. Un fracàs que paguen els vora 700.000 aturats i aturades al País Valencià. El 62% dels joves que volen treballar i no poden i encara no han marxat. I totes les seues famílies. Senyor Fabra, vostè ha fracassat en el canvi del model productiu. Es va punxar la bombolla immobiliària, però no s'ha recuperat l'activitat ni l'ocupació en cap altre sector. L'índex de producció industrial ha caigut 10 punts en la seva presidència. Els preus agraris s'han desplomat. En el sector serveis, la precarietat és la norma gràcies a les reformes laborals del govern de Rajoy i també de Zapatero. En el mes d'abril, aquesta ocupació registrada, que vostè sap que no és un índex estandarditzat a nivell internacional, el que ens diu és que el 90% dels contractes van ser temporals, precaris. El fracàs de les seues polítiques d'ocupació, el fracàs de les seues polítiques econòmiques, el paguen les xicotetes i mitjanes empreses i els treballadors precaris. Vostè ha fracassat perquè també s'ha deteriorat la protecció social. La taxa de cobertura per desocupació ha passat del 53 al 42%. 22.000 dependents estan esperant la seva ajuda. Tenen reconegut el dret, però no cobren. Vostè ha aplicat repagaments als col·lectius en risc d'exclusió social, als més vulnerables, als discapacitats, als dependents. Vostè ha exclòs de la sanitat pública, i aquesta sanitat pública que vostè acaba d'esmentar, a moltes persones, a milers de persones, simplement pel fet de no tindre papers, de no tindre permisos administratius. El fracàs de la seva política de protecció social, en el seu cas de desprotecció social, estan pagant-lo els malalts, estan pagant-lo els dependents, els discapacitats, les persones més vulnerables. Vostè ha fracassat perquè des que vostè és president de la Generalitat hem perdut 3.000 milions d'euros en finançament autonòmic. I llaman a Rajoy. I no hi ha reconeixement del deute històric. I vostè anuncia 1.500 milions extra a fons perdut i no han vingut. I en els pressupostos generals de l'Estat cada any s'invertix menys en el País Valencià. I vostè anuncia, sí, unes esmenes per 141 milions d'euros i no les presenta. I el seu fracàs, el fracàs en el model de finançament, el fracàs en la defensa dels interessos valencians, el paga la Generalitat, que està al borde de la fallida per culpa de la seva gestió. Vostè ha fracassat en la gestió dels serveis públics. Tenim una sanitat valenciana a la cua de tot l'Estat en els seus índexs, segons tots els estudis. Vostè ha fracassat en la gestió de l'ensenyament públic perquè afavoreix el privat, perquè ha augmentat les ràtios, perquè elimina professors de suport, perquè afavoreix la privada. Vostè ha fracassat en la gestió de la corrupció, senya d'identitat del Partit Popular Valencià. Senyor Fabra, els diputats i les diputades sols dimitixen quan els interessa per a retardar l'acció de la justícia. Però ahir té vostè diputats i diputades imputats pel finançament il·legal del seu partit, del Partit Popular. I el seu fracàs en l'intent, si és que hi ha hagut un intent de regeneració democràtica, fa palesa la seva feblesa, la seva falta de lideratge i la naturalesa consustancialment corrupta del seu partit. Mire, senyor Fabra, vostè fa propaganda en compte de política, promeses en compte de realitat, milongues. La recuperació econòmica és una milonga quan l'EPA del primer trimestre de 2014 dona la mateixa xifra que la del segon trimestre de 2012. Any i mig després, 683.100 aturats, i no és un número de la loteria. Les línies roges són una altra milonga quan encara hi ha imputats en aquestes corts en l'alcaldia de Castelló i en l'alcaldia d'Alacant. Diu el senyor Zaplana que vostè és un bon xic, que ho està intentant, amb l'herència endimoniada de Camps. Mire, senyor Fabra, no sabem si no vol
o no pot. Però el fet és que vostè no val per a president de la Generalitat.